Hola. Ara sonarà una miqueta el teu oïda. I em fico amb vosaltres, que així no em sento tan sola, saps? Sentiràs més això, se sentirà més aquí, el tu. Bueno. Portes hora tu gravant? Sí, està gravant. Jo també, tu vols. I què diu? Que dos ús. Bé, Esteve, amunt. És Esteve i prou.